Gibelins, gibelines, calarangereres, calarangereres i gent de fora poble que se troba aquí per aquesta celebració en honor a Santa Cecília, enguany una miqueta abans d'hora, però totes les agrupacions tenim obligacions i deures i aquesta era la data. Enhorabona en els grups corals que han fet les seves intervencions. Després ens retrobarem en el final dels concerts, tots plegats. I bé, ha arribat el torn de presentar les incorporacions noves que ha hagut durant l'any. I enguany no us podem queixar. En tenim tres i tots tres que diuen de bons. I com a ser primer, en Esclarinet, pot venir, que vagin bé, perquè ells a partir d'ara s'han convertit en som Benjamí. Exacte. A continuació, també un altre esperit ben jove, Antoni Viscafré, a la percussió. I ja per acabar, tenim una incorporació de fora del poble, sempre ben rebuts, aquí ja som internacionals, tenim suïssos, tenim italians, una italiana, un suís, i ara tenim una llorencina, que és la Maria Magdalena Dalmau, una nena. Bé, nosaltres hem començat aquest concert amb una peça, un pas doble, del mestre Saltullo, Puenteareas. Puenteareas és un poble gallec, per tant és un pas doble amb una connotació gallega. Podríem sentir aquesta les xirmies en algun moment. I continuarem amb una peça que és el Capricho Espanyol de Rimsky-Korsakov, considerada una obra mestra, composada l'any 1887. I la composició original era per orquestra sinfònica. Nosaltres tocarem una adaptació per banda. Capricho Espanyol vendria a ser com un rus, arriba a Espanya a fer dues voltes i se queda un poc en les dues tornades o en dos aspectes de la música tradicional espanyola en aquell moment, i en fa un desenvolupament a través dels temes, a través d'una orquestació bastant brillant. De fet, Korsakov era conegut com el gran instrumentador i orquestrador de l'escola russa. Aquest capricho espanyol consta de 5 moviments, tots enllaçats un darrere l'altre, sense pausa. El primer moviment és Alborada i ho fa a través d'un tema del nord d'Espanya, concretament un tema d'Astúries. El segon moviment són variacions, variacions sobre un tema. Tornem a introduir l'Alborada, després vam anar amb una part que és una de les més conegudes, que és l'escena i canto gitano. I per acabar, Fandango, Asturià. Capricho Espanyol, ens vam de Cap de Pere, espero que vos agradi.